que ha de fer és recolzar allò que els ciutadans, per pròpia iniciativa, volen implantar. Fem una mica de repàs dels últims anys. Què han fet els ajuntaments en alguns municipis? Doncs, per exemple, han apoyat la plataforma d'afectats per hipoteca, van apoyar el 15M, han promocionat associacions de veïns, han tirat endavant la campanya del 0,7%, sense dubte han estat fortes amb la voluntat de la campanya Aturem la Guerra. Tot això, encara que no ens ho sembli, és feina municipal. I és que treballem per posar els municipis i les institucions al servei de la voluntat i les necessitats de la majoria. Perquè som majoria, el poble és majoria, les classes populars són majoria, la classe treballadora és majoria. Plantem cara davant la bombolla immobiliària. La bombolla immobiliària i constructora, aquesta que cada dia ens expulsa de casa nostra. És per això que defensem de manera decidida i valenta el dret a l'habitatge i que lluitem per aturar la destrucció del teixit comunitari i social. Que ni un pam de barri ni un tros de plaça estigui disponible per a cap forma de feixisme. El programa polític de la CUP jo crec que és un programa civilitzatori que s'ha empaltat de les millors experiències d'alliberament i de canvi d'arreu del món. Un programa, si voleu, curt, un programa humanista, emancipador, sobiranista, basat en el feminisme, en l'ecologia, en la cooperació econòmica, en l'economia social i solidària, de la urgent transició democràtica, social i ecològica que necessiten municipis, comarques, país. Què vol dir posar la vida al centre? Posar la vida al centre és assegurar-se que hi ha escoles bressol i que aquestes són accessibles a tothom. És que les dones puguem caminar per la nostra ciutat sense por. És que els migrants puguin votar i tenir veu en els afers públics. És que cap persona hagi de passar fred a casa seva. És remoure cel i terra perquè tenir un sostre no sigui un suplici. Amb aquesta llista que teniu a les vostres cadires de gent compromesa, diferent, diversa, de diferents orígens, de la ciutat, de la CUP, Procés Constituent, estem en disposició d'afirmar que ha arribat l'hora de governar. Ha arribat l'hora de fer un canvi de rumb a la ciutat.